cada mes el sorteig del Bon Profit. Com ja sabeu, estem dins de les jornades del llangostí i bueno, pues, acabat el plaç de que els nostres comerciants, tots aquells que estan adherits a aquesta campanya, pues, puguen recollir el que són aquests tíquets per a que ara féssim el sorteig de 8 menús per a 2 persones, en el qual pues, podran disfrutar d'aquesta gastronomia del menú del llangostí. Avui tenim a Hugo aquí, que ens ajudarà al sorteig, i serà la mà innocent que traurà el que són els tíquets dels agraciats. Val? Anem a tirar? Va, pues ajuda'm, a veure. Tira, tirem-ho. No, no, tirem-ho, tirem-ho. Tirem-ho, tirarem tot aquí. Vale, així anar. Anirem escampant. Aquí, un. Esto lo deixem aquí. Remenem. Remenem, Hugo. Bé, hi ha 4 voltes. Remenem. Remenem. Molt bé, remenem. Vale, perquè vegin que remenem molt. Molt bé. Va, pues, quan tu vulguis, muchacho, ves traient paperets. Agafen un, el que tu vulguis. Este, molt bé. Mari Carmen Collado, de Vinaròs. És de la carnisseria del mercat i l'import és 44 euros i la data és del setge del Dassat. Molt bé. El restaurant, va. Agafa el paper. Molt bé. Què fica? Hostal Teruel. Molt bé, Hostal Teruel. Molt bé. N'agafem un altre? Sí. Anem remenant, remenant, remenant. Agafa, per baix, agafa, agafa. Molt bé. Del 26/7, entra dins. Tere i Ramon, també, i Agustín Cervera. Agafem el paperet. Restaurant Miramar. Molt bé, restaurant Miramar. Molt bé. Remena. Vinga. Molt bé, agafa. Molt bé. Rellotgeria Cano, la data 20/7, entra dins i és Rudi o Dudi. O Dudi o Rudi. Dudi o Rudi. Vale, agafem un paperet del restaurant. Molt bé, què trobes? A veure. Restaurant El Langostino de Oro. Molt bé. Restaurant El Langostino de Oro. Molt bé. Un altre. Agafa. Molt bé. Sí, espera que no sé. 20, està bé, el que no sé de qui és. Ah, de gasolinera. Vale, pues. Gasolinera Verdera, 26/7. Molt bé. I el nom és Agustí Fornet. Molt bé, li correspondrà al restaurant. Ai, ja t'agrada. Restaurant Bergantín. Bergantín. Molt bé. Un altre. Està bé, remena per aquí i mos despista i agafa d'allà, eh? És per despistar-mos, això. Molt bé, Hugo, molt bé, muchacho. És, sí, també de Verdera, la data 30/7 també entra i després no va, no va, de Vinaròs. Sí, una. Restaurant Rafeló
Cristalero. Molt bé. Rafael lo Cristalero. Molt bé. Molt bé. A veure. La vista a mi. Nadia, espera. Nadia? Massip, Massip. Ah, Massip. Pastisseria Massip, del 19 del 7. Molt bé. I el nom? És Amaya... Amaya Ramos. Ramos. I el restaurant? Restaurant Vinya de Dalos. Vinya Dalos. Este és difícil, eh? Este és difícil. Vinya Dalos. Este sí que és difícil. Vinga. Me'n queden... Un, dos, tres. Dos més. Vinga, a veure. Molt bé. Què? Este? Molt bé. De Momo. La data és 16 del 17, correcte. Això, 16 del 7. I Amparo... Guerola. Guerola o Aguixina. Sí, Guerola. Restaurant. Restaurant és... Ja queden poquets. Restaurant La Isla. Este, La Isla. Este és fàcil. Este me la sabíem. Vinga. Adéu. Ahí està. Mira quin canvi. Este? Vale. Artemio, 29 del 7, sí. I després és Alicia. L'últim ja. Restaurant Nou Parada. La Nou Parada. Molt bé. Pues bueno, ja ho veu. Ja han fet el que és el sorteig públic, en el qual, pues bueno, ahí estan los 16 menús, 8 persones i 16 menús que en la qual, pues bueno, podran disfrutar de lo que és aquestes persones que han estat comprant als nostres comerços del poble, podran disfrutar de lo que és la gastronomia en aquestes jornades del llangostí, que com ja sabeu, pues tenim eixos 8 restaurants del nostre poble que participen en aquesta campanya i en aquestes jornades. No? Agraïm la vostra col·laboració en participar en el comerç del nostre poble i bueno, esperem que en successives campanyes pues, poguéssiu participar tal com heu participat. Gràcies.